En l'àmbit científic, cal fer una documentació exhaustiva que contemple tota la informació relativa a l'estat de la mostra abans d'iniciar qualsevol tipus de processament. En el cas específic de l'anàlisi de gagròpiles de rapinyaires, és crucial dur a terme una sèrie d'accions específiques per documentar adequadament les mostres. Una d'aquestes accions fonamentals és la fotografia del conjunt de gagròpiles, acompanyada per una escala que permeta obtenir mesures a partir de la imatge capturada. Una altra acció fonamental constitueix la presa de mesures. Amb l'ajuda d'un peu de rei o una regla, es mesura tant la longitud com l'amplada de cada gagròpila, que conforma el lot i se n'obté la mitjana per a totes dues. Per poder accedir a les restes òssies i dentals contingudes a la gagròpila, ens ajudarem de pinces i punxons, que ens permetran l'obertura i la disgregació de la gagròpila. El pas següent consisteix a separar els ossos de l'esquelet postcranial i els ossos i les dents de l'esquelet cranial, en dos contenidors independents. En cas que la gagròpila estiga molt compactada, només cal submergir-la en aigua un parell de minuts. Un cop estovada, serà senzill la seva obertura i reduirem la possible fractura dels ossos. Generalment, per a la identificació de les espècies, recorrerem a les peces dentals. Per això, ens ajudarem de la lupa binocular i de diferents recursos, com el recurs en línia de Gaeduca, desenvolupat per Javier Calzada i Jacinto Román, i altres claus d'identificació. Anotarem degudament el nom de les espècies al document on comencem a recollir la informació. D'aquesta manera, disposarem de tota la informació relativa a l'origen, el processament i els resultats d'aquesta investigació.